tardes, manacoris i manacorines. Avui parlarem de les de l'hoquei. Vos demanareu què és? Doncs és una sèrie catalana que va sortir l'any 2019. Tracta d'un equip d'hoquei femení on les seves integrants són adolescents. Al llarg de la sèrie podem veure com elles s'enfronten a problemes tant personals com esportius. A més de ser una sèrie juvenil i entretinguda, posa damunt la taula el poc interès que hi ha pels esports femenins i fa una reivindicació d'aquests. És a dir, no només és una sèrie emotiva, sinó que també ens dona una nova visió sobre aquest esport i deixa a part el sexisme. Espera. M'acaben d'informar que ens ha arribat un rap. I no de menjar. Efectivament, sinó un rap d'unes fans d'aquesta fantàstica sèrie. Que a continuació vos posarem. Pues venim a presentar una sèrie total sobre nens que volen jugar i prestar pel i portar. S'enfronten als problemes. S'enfronten a la vida, adolescents amb emblemes i un cop de vida. Qui són? Som els de l'hoquei, un equip femení que defensa poder jugar tant com el masculí. Molt bon rap, ens ha encantat. Estic totalment d'acord amb tu. Com podem veure, ha tingut un gran èxit aquesta sèrie. Fins i tot ha arribat a grans plataformes digitals com el Netflix. Actualment sols compta amb 2 temporades. Encara que no es preveu una tercera, aquestes 2 anteriors han estat espectaculars. En definitiva, una sèrie molt recomanable, sobretot al sector juvenil. I bé, fins aquí ha arribat el nostre programa. Esperem que hagueu gaudit Ens veiem la setmana que ve a l'especial Sant Antoni virtual. Moltes gràcies!